tot. Vale, el que anava a dir, un missatge per un xaval, imagineu que teniu un nen aquí, un adolescent que diu jo vull fer comunicació visual, és el meu somni. Què li dieu? Jo li diria, deixa'm que et parli com un pare. Carles. L'agafaria així. Ja tens edat. Què li dius? Ja tens... Li diria, vale, Miquel, sí. Miquel. Tu també. Què li dius? L'agafaria i li diria hi ha molts pocs cerrajeros, hi ha molts pocs mecànics, hi ha molts pocs fontaneros. Lampistes. Es paga bé, lampista, moltes gràcies. Veus, no tinc edat per ser pare, no sé parlar. Aprofita. I li diries que anés cap a aquest camí, no? Diria, sí, pots estar cobrant 3.000, 4.000 euros al mes sent lampista. Doncs pues endavant. I per què tu no ho fas? Perquè no vull ser lampista. Aquesta és la part dolenta, eh? Però igual per aquest xaval el pots canviar la vida, no? El petit Jaume... I si ens fem un podcast de fontaneros? Sí. I si deixem aquest micro... I el fem a la parada de metro de Fontana. Avui moltes bromes de cunyada. Avui estem a tope. Miquel, tens un nen aquí, què li dius? Tu Miquel. Mem, ninet. Mem, ninet. La cosa se puso seria. Ho estic xorrejant, quin fàstic. Mem, ninet. Pensa tu dues vegades. Posa l'aire. No, estem una sauna gay. Aguanta. Això és una sauna ara mateix. Vinga, va, tira. Mem, ninet. Pobre nen, està esperant. Pensa tu dues vegades que fer comunicació visual vol dir pringar com un cabron, fer feina de gratis i que tothom se pensi que fas una carrera de bromes i que sigui veritat. El bromes. Perquè és una carrera de bromes, però... Tu et sents el bromes? Tu cada matí al mirall, com el Joker, es pinta la cara així com... Es treu el suor perquè aquesta casa fa molta calor. Es treu el suor. Faig així. Es treu les 40 capes de suor durant la nit. Bueno, petit, mira, escolta'm una cosa. Et parlo a tu directament. Mira, jo et diré una cosa. Jo estic molt perdut ara. I m'he decepcionat molt ara aquesta carrera. Però fes-la. Perquè la gent que t'emportes i les experiències que t'emportes i l'aprenentatge de lo que és la vida, que és un constant fracàs, l'aprendràs molt bé en aquesta carrera. Però tu imagina't que aquest pobre entra una carrera Digue'm. i jo què sé, hi torna una altra pandèmia. En plan, imagina't, un Covid, 2. Pues ojalà. Llavors la fa des de Se casa, la faria jugant a la Play, el no cabron. coneix a ningú i acaba, té una carrera que no serveix de res. Pues llavors fes AD. Clar. Fes màrqueting i acabaràs... Però molt bona reflexió. En plan... Jo és la meva reflexió, és a dir, jo penso i dic, mira, igualment, encara que ara jo estigui enfadat, que faré pràctiques al pica-pica, bro. No comences bé, No crec que ho miri. Que no mirarà, coño. A part d'això... Fes-li un portfolio amb els moments, amb clips on dius a part esto. que faré pràctiques a un lloc de restaurants, que clarament el meu somni era sector i he acabat aquí. Encara pots actuar per restaurants. Encara puc actuar per restaurants, com menjant una croqueta. Que rica! Jo crec que és una bona experiència aquesta carrera, perquè et fa veure que els teus somnis no sempre es compliran, que has de ser fort, has de ser fort mentalment, bro, has de tirar endavant, hauràs de pencar molt, hauràs de patir, però content, perquè la gent que està al teu voltant t'estima. Exacte. Com els que tinc aquí al meu costat. Pau, va, què has de dir tu? Mira, jo puc resumir... Però parla-li a ell, Vale, sí. A ella. Hòstia, perspectiva de Perquè gènere. parlem amb molts nens, hem de parlar amb nens. A ella. Pau, una mica Amb sospitós, ella. Pau, Per què ella? És una nena, eh? No, clar. Home, Pau. aquí perspectiva. Pau. Va, vale. Clar, Vale. home. Quants anys Pensava. té la nena? Té 3 anys i vol ser comunicadora audiovisual. Per què deixa petita gravar amb la càmera? Aquest és el típic argument de tu per què vas fer audiovisuals? Quan era petita gravava el meu pare amb la càmera. Saps que és molt Me típic la això? pela. Saps el típic TikTok de la típica que s'acaba de graduar de comunicació audiovisual i diu que per què vaig estudiar comunicació Saps la audiovisual? típica que vol fer màrqueting? Sí. Y fa un TikTok que diu porque desde pequeña grababa a mis padres en Navidad, y que en los momentos importantes. Y de ahí encontré que quería divertirme. Exacte. Y quería hacer eso. I fa ball, segurament, aquesta. També. No? No ho sé. No ho sé. No, li pega. Uf, mem. Pega. Vinga, Mem, Pau, mem. no has acabat de dir. Deixa xerrar amb Pau. Sembla que anem molt tajos, però avui simplement estem... Jo estic bevent Portem Monster. una birra. Mira, miraré al Carles i m'imaginaré a la nena. Pues que difícil. Bueno, aquesta... bueno, no anava a dir res. Mira, Carles. Carla.
Carla. La Carlota. carrera... Carlota. Carlota. La carrera... La Lota. Oh, que ben lligat. Salota. Parla'm. Sí? Va. Vale. La carrera és de mentida. Fes-la tu de veritat. Senzill. Sí, però llavors, si jo, Carlota, vull anar al podcast i fer La carrera és dit i de fet, no podré. Lluita. Profund. Lluita. Fes-la tu. Reflexiu. Què? Honorable. Dit i fet és un altre podcast de... Filosòfic. De la UB. Que ells sí que poden gravar. I si no, el primer Elles. any te'n vas a fer ADE. Clar, si no puc fer el trasllat d'expedient. A Tarragona. Petit nen, Allí no aniria, però gràcies. petit nen, esperem que t'haguem animat. Espagueti. Puto espagueti, escolta.